Bé, d'entrada dir-vos que estic molt orgullós d'entrada pel nivell competitiu que hem exhibit. Som un equip completament nou, amb total construcció, i competir contra un rival d'aquestes dimensions al nivell que ho hem fet, marcant els tempos, sobretot la primera part, amb un 2-0 clar i amb opcions de contraatacs claríssimes, és que només em pot deixar satisfet. Sí que és cert que la segona part ens ha costat una miqueta més, hem fet potser un pas enrere quan menys tocava, però tot i així l'equip ha tingut identitat, ha tingut caràcter, el noi ha hagut de suar de valent per guanyar amb un equip nou, en plena construcció, i penso que les forces han estat molt equilibrades, penso que no hi ha un equip que hagi destacat per sobre de l'altre, està tot molt igualat com aquests darrers anys, i res, content de com hem treballat, de com hem competit i de com hem arribat al final del partit, sobretot amb moltíssimes ocasions clares de gol, i acabant doncs, fins i tot amb el cinquè jugador que hem estat a punt de fer alguna cosa més. Penso que el nivell defensiu ha sigut bo, és una de les coses que volíem treballar molt bé. També és una mica sorprenent que nosaltres acabem amb 15 faltes i ells acabin amb 10. És bastant sorprenent. Tots sabem com defensem els dos equips, però això és el que ens toca quan juguem a aquest nivell. No tinc cap dubte de que, primera, de que treballarem tota la setmana molt bé, sobretot amb la direcció de preparar l'equip doncs, pel tipus de rival que tindrem, i al final és una competició que només hi van els millors de la temporada passada. Nosaltres hi som, per tant, té molt de mèrit ser-hi, no ens podem conformar només amb arribar-hi. Sabem del potencial del Barça, però crec que ens prepararem per arribar i competir molt bé. En principi crec que ha sigut un partit molt igualat, som dos equips molt forts tant com en atac com en defensa i jo crec que ha sigut un partit molt, molt igualat que al final s'ha, bueno, com tots els partits es decideixen per detalls i al final s'ha decantat per ells, però bueno, intentarem seguir treballant, fixar-nos en els errors i preparar molt bé la setmana.